Les festes majors d'Amposta, que enguany se celebraran del 8 al 17 d'agost, potencia les activitats per a la gent jove. Així s'han organitzat les nits joves al camp de futbol amb actuacions musicals i juntament amb les pròpies entitats juvenils s'han organitzat concerts al castell i a la plaça de l'Aube. Entre les novetats d'enguany també destaca el primer sopar del bou que es durà a terme al recinte del ball i el canvi de dia del Cossuiris, que passa a celebrar-se el darrer dia de festes. La regidora de festes de l'Ajuntament d'Amposta, Marimar Panisello, ha explicat que les activitats per als joves era un aspecte que fins ara quedava una mica coix i que en aquestes festes han volgut començar a redreçar. Les nits joves al camp de futbol municipal seran el 14, 15 i 16 d'agost i comptaran amb les actuacions de grups musicals de les Terres de l'Ebre com Pepet i Marieta, Marge de Pedra i Projecto Clave, que actuaran dissabte dia 14, mentre que els dos dies següents serà el torn de grups de fora del territori com el grup del Maresme Basait i la darrera nit jove anirà a càrrec del DJ José Coy de la discoteca Evento. Les nits dels joves, que són tres nits, són 14, 15 i 16 al camp de futbol. Hem pensat fer-ho allí perquè és un recinte una mica tancat, un espai on els joves poden disfrutar del seu ball com poden disfrutar la gent gran del recinte de festes i ningú tingui que estar mirant una mica des de cap lloc que és el que estan fent. Més que res perquè queda una mica més resguardat per a ells i que puguin sentir-se una mica que aquell espai és el d'ells. La primera nit ve Pepet i Marieta i ve Marge de Pedra i Projecto Clave, que són tot gent de les Terres de l'Ebre. La segona nit ve Sweet Diablo, que també és un grup d'aquí de Terres de l'Ebre, i uns que es diuen Beside, que són de Barcelona, que tenen gravats els CDs. I la tercera nit ve José Coll, que és el DJ de València de l'Evento, de la discoteca Evento. I ara Navarra, que evidentment se portarà per un grupet de joves, perquè he pensat que millor s'ho portessin ells per saber com era més o menys la cosa. Evidentment no es pagarà entrada. I bueno, pensem que és una mica d'arrencada perquè quedava un espai on quedava una mica coix la part dels joves. Panisello també ha volgut destacar que l'Ajuntament ha col·laborat en l'organització d'actes amb les pròpies entitats juvenils que organitzen concerts al castell a la plaça de l'Aube i activitats a l'embarcador amb les curses d'andròmines i ha recordat que enguany tornarà a haver una nit gratuïta a la discoteca Metro. Una altra de les novetats d'aquestes festes majors 2008 és el sopar del bou al recinte del ball per a totes les persones que prèviament hagin comprat el tiquet. També es canvia la celebració del Dia del Cossuiris el darrer diumenge de festes per fer un fi de festa potent i vistós, ha dit l'alcalde d'Amposta, Manel Ferrer. Així mateix, la regidora de festes ha explicat que d'aquesta manera també es dona vida al centre de la ciutat amb el pont penjant encara tallat, on també s'han programat activitats infantils. Hi que s'ha canviat el dia del Cossuiris, que abans se feien dissabte, però que han pensat que com a final de festa era millor fer-ho en diumenge. I ho fem a les 7 i mitja perquè, tot i que el Cossuiris pugui durar una horeta i mitja i acabar-se les 8 i mitja a les 9, han pensat que fins a les 11 que es fan els focs, pues la gent se queda per el que és el centre del poble, en poden anar a prendre alguna cosa i a sopar, perquè de fet també és un espai que també hem de cuidar. La gent, pues, tot això que està una mica el pont tancat, pues, està una mica preocupada, i hem de mirar una mica per totes les parts, no? En la qual cosa també fem una activitat per a un festival de crios al carrer del Pont el dia 12, doncs per una mica de vida en aquest espai. Pel que fa als actes més tradicionals, l'alcalde d'Amposta ha avançat que el pregoner serà el president de la Diputació de Tarragona, Josep Poblet, i que el concert de bandes a la plaça de l'Ajuntament tindrà lloc en dimarts en lloc de dimecres. I també s'ha volgut donar un format més atractiu al 38è concurs nacional de vestits de paper amb l'espectacle musical Gris. De fet, l'alcalde ha assegurat que el programa de festes està molt atapeït i que molts actes coincideixen en horaris donat el gran nombre d'activitats que es duran a terme tant per a nens com per joves i grans. Ferrer també ha destacat que les actuacions al carrer tenen un gran protagonisme en aquestes festes que cobreixen gran part dels llocs més emblemàtics de la ciutat. Recordar, això sí, un programa de festes com tots els anys que està molt atapeït de tot tipus d'activitats, tant esportives, lúdiques, culturals, d'esbarjo, de tal manera que si ens mirem el programa d'una manera detinguda veurem que cada dia se solapen moltíssimes activitats i que a més són activitats que abarquen tot el ventall des dels infants, els joves, gent més gran i després inclús a nivell de dones o a nivell de gènere. Jo voldria remarcar una data que llegint així d'una manera ràpida el programa, ja dic, el dens i atapeït programa d'activitats de festes, recordar que les actuacions al carrer abarquen pràcticament a molts de barris d'Amposta, i és a dir, que hi ha activitats a la plaça de l'Aube, el que coneixíem abans com a la plaça de Fidel,
que era un lloc emblemàtic de la nostra ciutat, on des de sempre se feien els balls, el recinte de ball era el ball de Fidel, doncs hi haurà pràcticament 5-6 nits en ball totes les nits. A la plaça del Mercat també hi ha activitats, a la plaça de l'Ajuntament pràcticament també totes les nits hi ha activitats, des de quick dance, festival de dansa també, festival del concert de bandes o altre tipus de dansa. Altres activitats fora de programa i de caire més cultural són l'exposició Tendències del segle XIX i XX, que es podrà veure a la sala d'exposicions de Caixa Tarragona a partir del dia 1 d'agost, o el festival de videocreació Estrob, amb diverses activitats lúdiques, instal·lacions i projeccions.